El túnel del Coll de Villa ja té un projecte definit. L'Ajuntament de Montblanc ja ha rebut el projecte modificat que suposa millores bàsicament tècniques respecte a l'anterior. El projecte defineix el traçat del túnel que ha d'unir Valls amb Montblanc, d'uns 2 quilòmetres aproximadament. El projecte incorpora les argiles expansives que han d'evitar que hi hagi deformacions al túnel. També suposa un increment econòmic del projecte que augmenta en 31 milions, arribant als 115 en total. Des de l'Ajuntament de Montblanc creuen que això pot suposar un impuls pel túnel del Coll de Villa. Què modifiquen aquest projecte? Doncs és un projecte de modificacions molt tècniques, del traçat o d'alçada són molt poc significatives les modificacions, i el que sí que fa és incorporar en tota la part del túnel que són anhidrites, que són les argiles grogues aquestes expansives, fan no amb dovelles, sinó que fan tot un cilindre, que és el que es va fer en el túnel de Can Magre, en l'AVE, per poder evitar que hi hagin les deformacions del terra del túnel. Però ara jo crec que ja podrem començar a replantejar que es doni un impuls al Coll de l'Illa. La setmana vinent l'Ajuntament es reunirà amb l'enginyer del projecte i asseguren que hi donaran el vistiplau per accelerar al màxim les obres. De fet, ara tenen el termini d'un mes per poder presentar al·legacions. Una posició que des de Montblanc asseguren també adoptaran des de l'Ajuntament de Valls. I contestarem, però en el sentit de no que no direm res, sinó que direm si estem conforme perquè no hi hagi cap dubte de que això d'aquí si es retrasa serà per la voluntat del Ministeri, però que no tenim els ajuntaments en absolut cap intenció de posar un ecome allà que puguin tindre d'excusa de que tornem a plantejar o que tenim que buscar un consens. No, no, no. És un ànim, tots volem que es faci ja per una vegada el túnel del Coll de l'Illa. I a Fontscaldes fa uns dies que es veu més moviment després de prop més d'un any amb molt poca activitat a la zona. Ara, de fet, ja es veuen els pilars que suportaran el viaducte que arribarà fins a la boca del futur túnel del Coll de Villa.